serial. El dissabte, dia 16 de juliol, se celebrarà al pati de l'Escola Nova un sopar organitzat per la revista Pencamerany amb motiu dels seus 30 anys d'existència. En Miquel Morell va obrir l'acte donant la benvinguda a les autoritats i públic assistent, fent un resum del programa que havien preparat per aquesta velada. A continuació es va servir el sopar que, com no podia ser d'altra manera en tota celebració marianda, no podia faltar la porcella. Amb el postre va començar la projecció del magnífic documental d'en Jaume Sunyer, 30 anys de Pencamerany, en el qual es fa un repàs del que ha estat i és la revista per al poble de Maria. Quins records que tens de trobar-nos un gaset? Els que varen ser pioners en aquest moment, la rasca i l'abast, els avanços tècnics han ajudat a que la cosa fos Acabada la projecció va començar el lliurament dels premiosos. Hilari Ferriol, en el seu parlament, va donar a conèixer els mèrits de les 3 associacions mariandes o lligades al poble de Maria per les quals Pencamerany atorgava aquestes distincions. I per acabar, res millor que un concert de música en viu a càrrec del grup Tutti Quanti. Una ballada molt emotiva en la qual s'ha repassat el passat de la revista però sempre mirant al futur. Per molts anys Pencamerany.